ens centrarem en el bàsquet i la nit de l'esport de Montmeló. Bona nit, Pau. Comencem parlant per la festa de l'esport a Montmeló. Doncs sí, Albert, ha estat una festa molt participativa i amb un gran nombre d'activitats molt variades. Un acte que s'està consolidant al municipi que serveix per reconèixer el teixit associatiu del municipi. Montmeló ha celebrat un any més la Festa de l'Esport, una jornada que vol reconèixer l'esforç dels millors esportistes del municipi durant aquesta temporada. A partir de les 6 de la tarda, els Jardins de la Torreta s'han dividit en diferents àrees de joc que les entitats han muntat perquè tothom que volgués pogués participar. N'hi ha circuit de futbol, n'hi ha canastes de bàsquet, n'hi ha aparells de rítmica, n'hi ha el reenigma d'escacs, i tots els nanos que avui vinguin aquí doncs passen per l'entrada, tindran una targeta on estan totes les proves. Passant per les proves tindran un gomet i el premi serà doncs l'entrada a la piscina nocturna per aquesta nit. El plat fort de la jornada, però, ha estat la gala de reconeixement als esportistes municipals. S'ha reconegut el millor esportista o millor equip de cadascuna de les entitats, tenint en compte els mèrits esportius que aquests han fet al llarg de la temporada. He fet un total de 9 pòdiums, campionat del Vallès Oriental i de Catalunya, i estic supercontenta perquè realment es treballa tot aquest treball i es veu reflexat després. És un premi que representa l'esforç durant tota una temporada, mucho esfuerzo, mucho sacrificio, y nada, ahora a disfrutarlo. La gala també ha tingut una segona part en què han estat cadascuna de les entitats qui ha decidit reconèixer la feina feta a alguna persona vinculada al mateix club, ja sigui esportista, staff tècnic o administració. Bé, des de que ens vam conèixer i ens van ajuntar en el conjunt, al principi va ser complicat, no? Però al final, i després de 5 anys, doncs, és molt enriquidor veure també l'amistat que hem creat i tots els moments a pista. Estem molt orgulloses d'haver arribat fins aquí i de la nostra final de Catalunya, que vam quedar quartes. Bueno, yo muy agradecido por parte del club. Es algo que lo hacemos por vocación, no por dedicación, o sea, no por profesión. Y seguir creciendo en el mismo club y poco a poco disfrutando con los míos. L'Ajuntament considera molt important seguir reconeixent any rere any la tasca de les entitats esportives. És molt important reconèixer tota la bona feina que fan i moltes vegades altruista totalment, o sigui, posen temps que podrien dedicar a les seves famílies i allò de dedicar a les seves famílies ho fan per la gent esportista, no? I això és un valor molt important. La jornada ha acabat amb un sopar popular als Jardins de la Torreta.